Hola, bon dia. Són les 7:05 del matí. I quin dia som? Del 7 d'octubre del 2020. I, Maria, una mica més... Ara, gràcies. És que, clar, no hi ha cap llum. No hi ha cap llum. Res, comencem a caminar. Anem a pujar una muntanya que sempre ens ha quedat molt a prop de casa, que des de casa la veiem, i és Bellmunt, terme municipal Sant Pere de Torelló, i és que si no es faig ombra. Hola! No! En fi, bon dia, família! Bon dia, família! Bon dia, penya! Com esteu? Bueno, avui fa un mes que vam venir a pujar a Bellmunt i ara hi tornem per aquest vídeo dels 12 mesos de l'any a aquest lloc tan maco que tenim al costat de casa, que es diu Bellmunt. I res, comencem a caminar. Avui som 4 de novembre, o sigui que aviam com ha canviat. De moment hi ha boira. Sí, de moment la diferència és que hi ha boira i que és clar. L'altre dia era fosc. Negra nit. I no hi havia boira. Vale? Per tant, ja tenim dues diferències. Aviam si n'aconseguim 7. Bon dia! Bon dia! Aquí la Maria que ens està fent llum amb el mòbil perquè és fosc. Són les 7:10 del matí i com cada dia quart de mes, cada quart dia del mes, anem a pujar a Bellmunt. És això que... És que... Una cosa, per una banda, tinc un problema, clar. Que ens hem de veure com caminem. Ara. El planeta Halley. El cometa Halley. El planeta, el cometa. El pometa. El pometa Halley. Comencem la pujada i ja veieu, és fosc. És fosc. Serà l'últim dia d'aquest any que hi pugem, 4 de desembre de 2020. Aquestes ombres són fantàstiques i boniques, eh? Des de sota vam estar veient, mira. Deixem-ho estar. En fi, tingueu un bon dia. Bon dia. Som 4 de gener del 2021. Seguim amb el projecte de pujar a Bellmunt un cop al mes durant un any. I res, som al Padronet, que des d'aquí és el primer lloc on es veu Montserrat. I res, cap aquí baix, doncs, l'Ull del Gès i seguim cap allà dalt, cap amunt. Bon dia! És mica fosc, ho veurà tot mica fosc, Bueno, per allà però dalt és el que hi ha. hi ha una mica de boira, i que bueno. Bon dia! Què tal? Repetim, 4 de febrer de 2021. En aquest projecte anual, d'octubre a octubre, doncs seguim De pujar a Bellmunt i veure com va canviant el paisatge al llarg de l'any. Així que som-hi? La pregunta és, hi haurà neu avui? No ho crec. Difícil. Per això pugem, a veure si en trobem. Vinga. Sí que som-hi. Bon dia, penya! Ja hem fet el primer tros. Correcte. Seguim fins al Padronet. Som dia 5 de març. Hola! Bon dia! Bon dia! Seguim Dia 9 9 d'abril. cap a Bellmunt. Cap a Bellmunt, i aquí estem, pujant. Correcte. Avui està núvol, a veure si Està mig marxa o no. Hi ha la boira enganxada. Es creu que jo vam anar a Cabrera i ja hi havia boira enganxada a dalt de tot, saps? I avui esperàvem que com a mínim no estigués enganxada. Doncs està enganxadíssima. Sí. Fa 3 dies que anem d'excursió i els 3 dies que enganxem no fa sol. Ai, quina calor que tinc ara. Doncs vinguen, anem pujant. Ei, què tal? Bon dia. Bon dia. Ja som al mes de maig. Sí. Estem a finals de la segona setmana de maig. Sí. No hem pogut venir abans per qüestions logístiques, Sí. però bueno. Però som a maig i estem al Padronet. al Padronet. Així que mireu, Com podeu veure, com podeu comprovar. no és cap mentida, som al Padronet. I si és maig o no, us haureu de fiar de nosaltres. Sí. Se senten els ocells, Sí. hi ha unes floretes, està plovent. Primavera, floretes i pluja. I res. I seguim
I seguim pujant. Perquè si no, no arribarem. 7 de juny. Sí, Una mica més de 2:15 del matí. una mica menys. Una mica menys. Doncs una mica menys de I 2:15. 22. Són les 7 i 22 minuts del Diguem, matí. un quart i mig. Sí, s'ha ficat com a un quart i mig a les 8 del matí. 7 de juny. I Amb un fenomen a l'inversa. Sí, respecte a l'últim dia que vam venir. La boira és a baix i dalt no n'hi ha. A dalt hi ha blau i a baix, Hi ha blanc. quan ens veiem a dalt, Ja veurem què veiem. dia 12 de juliol. 12 de juliol, som a Bellmunt, al Padronet, com podeu veure. Vet aquí. Juliol. Aquesta és la perspectiva. Nosaltres seguim pujant. Ara mateix, per la vostra informació i sí, això, 3:15 del matí. Som al Padronet. 2 d'agost, les 8 del matí. Sembla ser que a dalt hi ha boira. Sí, però està una mica més aixecada, Es veuen les antenes. Fa mitja hora no es veien les antenes. Veurem què passa quan arribem Sí, perquè venim cap aquí i ens hem trobat que estava enganxada. a la muntanya. El què? La boira. La boira. Sí. Molt bé. I res, Doncs seguirem. anem caminant amunt. Ei! 9 de setembre, 8:15. Anem tard. I ja som davant la Verge de Montserrat. Avui tenim un bon espectacle, Avui no hi ha boires, algun núvol, sí, però podem disfrutar de les vistes. La Guiara comença a tirar. Amunt i crits!